En una llar pintoresca, niada entre arbres verds, vivien la Lara i el Ruan. Compartien una vida que semblava perfecta des de fora, però la Lara sovint sentia un dolor silenciós al cor. Ella anhelava grans gestos, paraules d'adoració que el Ruan rarament pronunciava. Ell amb nota si més no, es preguntava, mentre remenava el seu te del matí. El Ruan sempre estava ocupat, treballant dur, proveint per a la seva família. Tot i així, la Lara anhelava alguna cosa més, una connexió emocional que sentia que li faltava. Una tarda assolellada, la sàvia àvia de la Lara, Nani, va venir de visita. Nani va observar la llar amb els seus ulls suaus i coneixedors. Va veure com el Ruan preparava meticulosament l'esmorzar vegetarià preferit de la Lara, una senzilla crep de llenties amb cotnell de menta fresca, abans de marxar a treballar cada matí. La Nani també va notar com el Ruan reparava discretament una aixeta que degotava que la Lara havia esmentat o s'assegurava que els pneumàtics de la seva bicicleta sempre estiguessin inflats. Li deixava petites notes a la nevera, recordant-li que es mantingués hidratada o lluant la seva cuina de la nit anterior. Aquests eren petits actes, sovint passats per alt per la Lara. Un vespre, la Lara estava molesta per un petit problema de feina. El Ruan va escoltar amb paciència, oferint solucions i consol, sense judici. Li va fer una infusió calmant, just com li agradava, i es va seure al seu costat fins que el seu humor es va aclarir. Més tard, Nani va agafar la mà de la Lara. «Filla», va dir suaument, «l'amor no sempre és una cançó sorollosa, de vegades és una melodia tranquil·la tocada a través de la bondat diària». Nani va explicar com les accions del Ruan, la seva presència constant i el seu suport inquebrantable eren totes poderoses expressions del seu amor. La Lara va recordar com el Ruan es despertava d'hora per comprar queviures frescos per al seu sopar especial o com sempre li treia la cadira. Va recordar que es quedava fins tard per ajudar-la a entendre un document complex, fins i tot quan estava cansat. Una calidesa es va estendre pel seu pit mentre començava a veure les accions del seu marit sota una nova llum. El seu amor no era de paraules florides o regals extravagants, estava teixit en el teixit de la seva vida quotidiana, en la seva cura silenciosa i els seus esforços constants. Era la manera com mantenia la seva llar segura i còmoda, sempre anticipant les seves necessitats. La Lara es va adonar que havia estat cega davant les expressions d'afecte més profundes. Aquella nit, quan el Ruan va tornar, la Lara el va saludar amb un somriure genuí i sentit. Li va agafar la mà una mica més, els seus ulls plens d'una nova apreciació. «Gràcies, Ruan», va xiuxiuejar ella, «bé tot». El Ruan, sorprès però satisfet, li va estrènyer la mà suaument. La Lara va aprendre que l'amor vertader sovint parla amb accions, no només amb paraules. La cura constant i suau d'un marit és un regal preciós, una benedicció que val la pena estimar cada dia. Reconèixer i valorar aquests actes silenciosos enforteix el vincle i omple la llar d'una alegria duradora. Estima la simfonia silenciosa de l'amor de la teva parella. És un tresor incommensurable que enriqueix la teva vida de d'innombrables maneres. No deixis que el soroll del món ofegui la bella i constant melodia de devoció que t'envolta. Si aquesta història t'ha tocat el cor, si us plau, subscriu-te a Catalanrepo per a més contingut inspirador. Dóna m'agrada a aquest vídeo i comparteix els teus pensaments als comentaris de sota. El teu suport ens ajuda a crear més històries d'amor i saviesa.